Tenim molta terra a l'Havana, arròs a la cubana, les habaneres, el cafè copa i puro, són tot plegat conceptes, frases fetes, elements que formen part de la nostra cultura catalana que ens arriben directament des de Cuba. Una relació que van mantenir amb dos països a finals del segle XVIII i fins ben entradet al segle XX a través d'uns ciutadans pont, uns ciutadans del món, ciutadans de Catalunya i Cuba. Eren els indians, catalans que van anar a fer fortuna al Carib i dels quals ens en parla la Tate Cabré en aquest llibre, Cuba-Catalunya, el llegat dels indians. Una proposta bibliogràfica, en clau també fotogràfica, i que ja té la seva versió en exposició. Tot això ho descobrim en els pròxims minuts amb la Tate Cabré. Tate, molt bona nit. Bona nit, I benvinguda a la Cara C. Escriptora, fotògrafa, periodista, professora a la Universitat Autònoma de Barcelona. Un munt, no? Sí, i prou. I podríem seguir, eh? I mare de dos nenes. Bueno, no sé què pot donar més feina aquí, eh? Sí. Anem a veure, parla'ns una miqueta més, Tate, d'aquests indians. Els hi posem un nom, no? Aquests catalans que van anar a Cuba ja el tenien, però queda més clar el concepte, no? El dels indians. Però no tots els que van anar allà van fer fortuna. No, precisament a Lloret de Mar, en una platja que es diu Sa Caleta, hi ha un monument amb una placa a tots els que van anar a Cuba a fer fortuna, o a Amèrica en general, em sembla que hi posa, i no van tornar amb fortuna. I d'aquests es deia, eufemísticament, que havien perdut la maleta a l'estret. Pobrets. I això és eufemísticament. En canvi, tenim els que sí que van fer fortuna. En quin tipus de negocis, Tate, van fer fortuna aquests indians a Cuba? El negoci per excel·lència dels catalans que anaven a fer les Amèriques era el comerç. Comerç? Sí, ells arribaven allà i posaven una botiga, un colmado, una botiga de queviures, amb una cantonada. Per això, allà, un sinònim d'una botiga de queviures és un català. Un català? Me voy al catalán de l'esquina. Ara ja no tant, però durant el segle XIX i XX es parlava del catalán de l'esquina, no? I els catalans tenien aquesta fama de ser molt industriosos, molt treballadors, i fins i tot se'ls comparava als negres, aquella expressió de treballes com un negre, treballes com un català. Eren negocis familiars. Llegint el llibre recordant els models familiars que tenim ara de la nova immigració des de Pakistan. Fins a gent procedent de Xina, no? Doncs aquest model d'ara, de les migracions, abans, quan nosaltres érem un poble migratori, quan Catalunya era molt pobra, érem nosaltres, no? I es deia aquells versos de «Desde el fondo de un barranco canta un negro con afán, ay, quien pudiera ser blanco, aunque fuera catalán». Aquesta fama de treballadors, de negres blancs que teníem els catalans. Estem parlant de negres, de blancs. També un dels comerços importants on el que es va fer fortuna va ser la trata d'esclaus. Sí, la trata d'esclaus és la manera de fer negoci d'aquests grans indians acabalats. Els que més fortuna van fer normalment van començar amb aquest negoci. I era un moment en què es va prohibir el comerç d'esclaus, el asiento de negros, que es deia oficialment, es va prohibir, i llavors, com que es feia de manera soterrada, és quan donava més diners. Més diners. O sigui, més diners, menys escrúpols, o menys escrúpols, més diners. Sí, està tot relacionat, perquè imagina't que el preu d'un esclau era com 2 cases a Arenys de Mar, per posar-te un exemple, al segle XIX. Déu-n'hi-do. Perquè un senyor de Valldoreix em va portar un dia una carta, que era una espècie de diari del seu avi, i escrivia a la seva dona a Catalunya i li deia «Me he vendido la negra Juliana para comprar 2 cases en Arenys de Mar». Imagina't, o sigui, un esclau era com 2 cases, i clar, per això era tan rentable aquest negoci, no? Tant els que van ser comerciants o els que es van enriquir amb comerços i amb trata d'esclaus, no sé si hi havia un espectre molt clar dels que van acabar sent o es van convertir en mecenes. Un cop arriben aquí a Catalunya, un cop tornen i es troben amb el país, inverteixen o decideixen ser mecenes aquí, a les nostres terres, en cultura. I gràcies a això, gràcies a aquesta filantropia dels indians, es va donar prou impuls econòmic i social a moviments que són els moviments que ens defineixen com a nació. Perquè la Renaixença que ens defineix, la Renaixença literària, el gran cabdill de la Renaixença és mossèn Cinto. Mossèn Cinto treballava pel marquès de Comillas, era el capellà de la família dels Comillas, dels López. I l'Atlàntida la va escriure durant els seus viatges a l'Havana a bordo del marquès de Comillas. Quan arribava allà s'allotjava amb els escolapis de Guanabacoa. Tot això surt al llibre, surten les coses que ell va dedicar als escolapis, l'habitació on vivia, al Palau Moja, al Palau Comillas, aquest que surt a la portada i a la contraportada. Després tenim, així com a delits de moviments, tenim mossèn Cinto, però també tenim els Güell,
i el modernisme, no? Els Güell, quan arriba Joan Güell i Ferrer, que també està casat amb una indiana, i té el seu fill, l'Eusebi Güell i Bacigalupi, és el mecenes de Gaudí. O sigui que tota l'obra bona de Gaudí pels Güell, el Parc Güell, la Colònia Güell, el Palau Güell, els cellers Güell del Garraf, etc., és una obra que darrere té els diners indians que arriben a Barcelona amb el pare, amb el Joan Güell, que és de Torredembarra, per cert, i després el fill els inverteix amb l'obra de Gaudí. També tenim uns diners que arriben per herència de Josep Guardiola i que permeten, en última instància, la Pedrera. Exacte, i que és el mateix cas, un indià, en aquest cas el Josep Guardiola, que és de l'Aleixar, que fa fortuna a Guatemala amb un ingenio que es deia Chocolat, i llavors els seus diners són invertits per la seva viuda, la Roser Segimon, que era de Reus, a l'edifici de la Pedrera, i que li encarrega un altre rosenc, que és en Gaudí, no? Sí, d'una rosenc a un rosenc. Sí. Precisament tenim imatges del pas de Josep Guardiola. Aquesta és la casa on va néixer. A l'Aleixar. A l'Aleixar mateix. Que ell primer ho va destinar a ser un col·legi de monges, i em sembla que les nenes que estaven internes tenien fins i tot una renda d'un duro o una cosa així, tenien una renda assignada perquè poguessin estudiar i no els hi costés diners a les famílies, i avui en dia és el casino, el centre de trobada, el centre cívic de l'Aleixar. És curiós com aquestes fortunes, en alguns casos, no dic que sigui el cas de José Guardiola, però algunes fortunes fetes amb esclaus van acabar a obres, diguem així, més altruistes. Sí. És com si... Aquí tenim la tomba, disculpa, del Josep Guardiola. Que precisament el cementiri també el va costejar ell, el Josep Guardiola. Va morir a París, però en canvi està enterrat a l'Aleixar. I és curiós que la seva dona, la Roser Segimon, en comptes d'enterrar-se amb el segon marit, amb el Perico Milà... Va voler anar amb ell, no? Se va enterrar amb ell a l'Aleixar, que això també diu molt, no?, de qui s'estimava més. I fins i tot hem pogut accedir a la làpida mortuòria, a la làpida del Nínxol, on precisament es reconeix la tasca de José Guardiola. Són unes imatges que veurem en breus instants. Sí, a dins de la cripta. Sí, hem pogut entrar i tot, fins i tot els companys de la cara sí hem pogut entrar. Aquí el tenim, veus? Això sí que és una primícia, no ho havia vist mai. Se le den al cielo eterno premio por sus obras benéficas. Sí, tal com diu. Això és una primícia en el món dels indians. Sí? Sí. Per què? Perquè no ho havia vist mai, t'ho prometo. No havia entrat mai aquí dintre. Aquí el tenim. Doncs José Guardiola, d'una banda, també tenim una altra herència més a tocar de casa, per entendre'ns, que és el Parc Samà, en definitiva. Sí, que aquest és molt bonic, i de totes les mansions i palaus d'indians que hi ha avui en dia, a part del Palau Moja, el Parc Samà és el més exuberant, perquè és viu, està habitat i aquests jardins estan cuidats i encara conserva les espècies tropicals. Llegint el llibre, precisament, aquí tenim imatges de l'actualitat. Llegint el llibre ens queda molt clar que els indians tenien un gust per els edificis, les mansions d'estil colonial, i en molts casos, per poc que es pogués, intentaven recrear aquell paradís que havien deixat al Carib. Sí. L'arquitecte d'aquest palau és el Josep Fontseré i Mestres, que també té un altre palau a Xerta, que ara és un hotel de 5 estrelles, es diu Villa El Retiro, i és d'aquest mateix arquitecte, que és el del Parc de la Ciutadella de Barcelona, i clar, és aquest estil parisenc dels palaus, que és el que dius tu, busquen l'ostentació, hi ha paons que caminen per aquí, que estan... Hi havia un petit zoològic, encara hi ha avui en dia la gàbia dels micos, la dels lloros, la llorera, diuen ells. La llorera. Diuen la llorera, això ho diuen ells, la família, els propietaris, la llorera. I en època de la Guerra Civil, fins a la Guerra Civil, al passeig d'entrada, entre arbre i arbre, hi havia un guacamai amb la poteta lligada amb una cadena, amb un bastó. Entre arbre i arbre hi havia un guacamai, com un símbol d'exotisme, de riquesa, que durant la Guerra Civil, quan era un camp d'entrenament, se'ls van menjar tots. Se'ls van menjar, que no practiquessin ara. Els soldats que entrenaven. Ai, perdó. Se'ls van menjar, no practicant. Veiem quines són les seves obres i, per tant, si comences allò que dius, comencem a fer números, aquesta gent tenia una autèntica fortuna. D'aquí que ens preguntem també a la influència en el camp polític, en el terreny polític que tenien els indians, i tocant, per ser a prop de casa, fins en quin punt la historiografia cubana ens parla d'una possible connexió entre una oligarquia espanyola de tall conservador que tingués a veure amb la mort del general Prim. Sí. Estàs parlant de la famosa frase de Prim lo mataron en la calle del Turco, però el gatillo se apretó en La Habana.
Aquesta frase te la vas trobant sempre als llibres d'història de Cuba i d'història del segle XIX, perquè és el que tu dius, no? Els grans propietaris espanyols que estaven a Cuba van veure amb les negociacions entre Prim i els Estats Units, perquè Prim volia vendre Cuba als Estats Units com els francesos havien vengut la Louisiana o els russos al Canadà, i es volia vendre com es va vendre també a altres parts, la Califòrnia, la Florida, no? Volia vendre Cuba. I clar, aquesta oligarquia que treia tants diners de Cuba va veure els seus interessos amenaçats i la millor manera és acabar amb Prim. I clar, el van matar, el van executar a Madrid, a la calle del Turco, però el gatillo l'apretaren en l'Havana. Doncs de tot això i molt més del que hem estat parlant amb la Tàtia Cabré ho trobem aquí en aquest fantàstic llibre Cuba, Catalunya, llegat dels indians. Allò que dèiem al principi de l'entrevista, és una realitat en exposició també, no? Que la podem veure arreu de Catalunya. Sí, tenim una exposició itinerant que ara està a Lloret de Mar i després vindrà aquí a Cambrils, a Vilafranca, a Vilanova, i itinerarà per tot Catalunya. Suposo que durant uns 2 anys o així. La ressenyarem quan passi a prop de casa nostra. Tàtia, moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies a tu, Jordi.